braços entre els animals salvatges. I ara us explicarem el que hem après. Molt bé. Vinga, Hafsa. Nosaltres expliquem a les mamífers. Tenen 4 potes, tenen la sang calenta. Són terrestres. Neixen de la panxa de la mare. Tenen el cos cobert de pèl. Mamen quan són petits. N'hi ha de carnívors que són caçadors i n'hi ha que són herbívors, mengen plantes i herba. Els herbívors coneixem el llop, el lleopard, el tigre, el lleó, l'ós polar, el rinoceront, la hiena, l'ós carnívor i el víbor. El Ricard i jo explicarem els herbívors. Elefant, mira, jirafa, zebra, hipopòtam, gir. Nosaltres explicarem els rèptils. Tenen la sang fiera. Tenen les potes. Ja vi, mengen un ou. Hi ha alguns que s'arrosseguen i hi ha alguns que tenen 4 pates. Poden volar a terra i a l'aigua. Nosaltres coneixem la tortuga i la serp. Cavaller. Molt bé. Nosaltres expliquem els amfibis. Tenen la sang freda. La pell de piscola i humida. Mira la pota. Allera. Respiren per les i per la pell. Raül. Neixen sense closca. Alguns són marinosos.